Hola, molt bona tarda. A Terrassa ha celebrat aquest matí el plenari del Pacte per l'Accessibilitat. I és que més d'11.000 terrassens i terrassenques viuen amb algun tipus de discapacitat. Per això, treballar per fer la ciutat accessible per a tothom és una de les prioritats de l'Ajuntament. Els expliquem de seguida. Abans, altres notícies al sumari. Terrassa s'ha incorporat al Centre de Reempresa de Catalunya. Aquest projecte d'emprenedoria impulsat per l'ACECOT ha tancat 85 operacions, 18 a Terrassa, el que ha suposat la preservació de 250 llocs de treball. L'Escola d'Administració Pública guardona l'optimització dels serveis externalitzats del campus de l'UPC a Terrassa. Els Premis Alfons Ortuño reconeixen les bones pràctiques en gestió pública i innovació. El seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba ha fet pública la primera llista per preparar la tercera fase de la World League. La convocatòria està formada per 27 jugadors, 14 d'ells terrassecs. Terrassa és una de les ciutats espanyoles més sensibles al tema de l'accessibilitat. Tot va començar l'estiu passat, quan l'Ajuntament va signar amb 37 entitats el Pacte de Terrassa per l'Accessibilitat Universal. 8 mesos després, avui s'ha celebrat el plenari d'aquest acord. Si tu ets cec... Més d'11.000 terrassencs i terrassenques viuen amb algun tipus de discapacitat física, sensorial, intel·lectual, malaltia mental o pluridiscapacitat. A més, tots ho som en potència perquè l'edat, un accident o una malaltia ens pot capgirar la vida d'un dia per l'altre. El juliol de 2012 es va signar el Pacte de Terrassa per l'Accessibilitat Universal entre l'Ajuntament i 37 entitats. 8 mesos després, aquest dimarts al matí, s'ha celebrat el primer plenari d'aquest acord de ciutat. Però l'esforç per avançar en l'eliminació de barreres arquitectòniques i psicològiques és molt més antic. Totes les actuacions es deriven del Pla d'Accessibilitat del 2002. Terrassa va ser un dels primers municipis d'Espanya i de Catalunya en dotar-se d'aquesta normativa. De fet, el 75% de les poblacions catalanes encara no en té. La Unió Europea va distingir Terrassa amb una menció especial del Premi Ciutat Europea Accessible 2012. Tots els treballs s'han fet amb la col·laboració de la Taula de la Discapacitat, una xarxa integrada per l'Ajuntament i una trentena llarga d'entitats. Heu aconseguit introduir l'accessibilitat a l'agenda dels grans temes de ciutat. Aquestes persones i entitats penso que han actuat en part per defensar legítimament els seus interessos, però també amb voluntat de participar directament en el disseny i en tirar endavant la ciutat. L'acte ha comptat amb la conferència Terrassa per l'Accessibilitat Universal de l'arquitecte Enrique Rovira Veleta. Ser accessible és més barat, ja les demostrarem aquesta xerrada. És més barat i, si permeten, un altre acudit, és el gran negoci d'aquest principi de segle. El gran negoci és fer les coses accessibles, perquè es té que arreglar tot. Tot. El plenari, obert als membres de la taula, associacions de veïns, de comerciants, professionals, empresaris i partits polítics, busca avançar en la construcció d'una ciutat accessible per a tothom. Terrassa presentarà al·legacions al Reglament General de Circulació. Ho farà a través de la Red de Ciudades por la Bicicleta per demanar que l'ús del casc per als ciclistes no sigui obligatori en les vies urbanes, ja que no millora la seguretat, sinó que redueix el nombre d'usuaris. L'Ajuntament de Terrassa presentarà al·legacions a l'avantprojecte de modificació del Reglament General de Circulació que està redactant la Direcció General de Tráfico. Ho farà a través de la Red de Ciudades por la Bicicleta, una xarxa que representa més d'un centenar de municipis d'Espanya. El consistori valora positivament el nou redactat, però coincideix amb l'entitat en demanar que els ciclistes no hagin de circular amb casc de forma obligatòria en les vies urbanes. La proposta de la xarxa de ciutats és mantenir la recomanació de l'ús del casc per als ciclistes, però que continuï sent voluntari. Segons l'agrupació, els estudis actuals no demostren que aquest element de seguretat representi realment una reducció dels accidents o morts per lesió cranioencefàlica. Per contra, aleguen que l'obligatorietat del casc sí que pot fer disminuir el nombre de persones que utilitzin la bicicleta com a mitjà de transport. Segons la Red de Ciudades por la Bicicleta, s'ha comprovat que a major nombre de ciclistes circulant, més gran és la seva seguretat.
D'altra banda, l'Ajuntament està d'acord també en que la reforma del reglament inclogui la limitació a 30 km per hora, en lloc dels 50 actuals, en les vies on només hi hagi un carril de circulació o en aquelles amb dos però amb sentits diferents. Un altre dels punts de coincidència fa referència a la circulació per voreres i zones de vianants. Els menors de 14 anys ho podran fer sempre que la densitat de vianants ho permeti. Els adults sempre que l'amplada sigui superior a 3 metres i que la distància mínima a façana sigui el mínim d'un metre. Ja ha començat la primera fase de les obres del carrer Provença en el seu tram central, entre l'avinguda Francesc Macià i el carrer Ample. La intenció és convertir la via en bulevard, amb paviment de diferents materials, mobiliari urbà i arbrat. Es passarà de dos carrils a un de sol, de baixada, excepte el tram entre les avingudes Béjar i Francesc Macià, que es mantindrà de doble sentit. Això permetrà eixamplar les voreres fins a més de 4 metres. En el seu tram sud, del carrer Ample a Poetessa Caparà, també hi haurà un carril bici i una fila d'aparcament. El nou disseny obligarà a fer canvis en la línia 6 d'autobús. Des d'aquest dilluns, en sentit nord puja per Pompeu Fabra, mentre durin les obres, en sentit sud, el bus passarà pel carrer de mossèn Thatcher en lloc de fer-ho per Provença. Amb una previsió de 2,4 milions d'euros, la remodelació del carrer Provença va ser el segon projecte més votat en el procés de participació ciutadana sobre el pressupost municipal d'inversions el 2010. Un cop acabada la primera fase, la segona contemplarà el tram nord del carrer. El president del grup municipal de Convergència i Unió, Josep Rull, assumirà les funcions de Convergència Democràtica que ha delegat Oriol Pujol. Rull compartirà les funcions de partit conjuntament amb Lluís Coromines, exalcalde de Castellar del Vallès. Josep Rull té aquestes noves responsabilitats després de l'anunci del secretari general de Convergència Democràtica i president del grup al Parlament. Oriol Pujol ha dit aquest migdia que delega totes les funcions al partit i a la Cambra Catalana. L'anunci d'Oriol Pujol es produeix després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya l'hagi imputat per tràfic d'influències per suposada relació amb la trama d'adjudicacions irregulars en les inspeccions tècniques de vehicles l'ITB. Totes les funcions que tinc com a president del grup parlamentari de Convergència. SACOT, Diputació i Ajuntament han signat un conveni per l'adhesió de Terrassa al centre Reempresa. La incorporació forma part de les actuacions que està desenvolupant l'Ajuntament per potenciar l'economia, generar oportunitats de negoci i contribuir a mantenir i crear llocs de treball. Terrassa s'ha incorporat al Centre de Reempresa de Catalunya, impulsat per la patronal SECOT. Des del passat mes de setembre, la Diputació de Barcelona desenvolupa el treball en xarxa amb els ajuntaments per difondre la iniciativa. És en aquest context que les tres parts han signat aquest dilluns el conveni que inclou la ciutat en el projecte d'emprenedoria. D'aquesta manera, el centre dona suport a les persones que volen prendre el relleu a una empresa ja existent. Així li atorga un valor i li dona continuïtat. Aquest és l'objectiu de Reempresa. Que el que existeix per les grans companyies, els bancs de negoci es dediquen precisament a fusions i adquisicions, doncs ho estem apropant en el teixit empresarial que està més instal·lat a tots els països de la Unió Europea, que és l'empresa petita i molt petita. I apostem de valent perquè tenim un triple objectiu. El primer, consolidar el teixit empresarial existent. El segon és reforçar la seva competitivitat i el tercer, evitar en els nostres territoris la pèrdua de capital emprenedor. La iniciativa forma part de les actuacions que des de l'Ajuntament s'estan portant a terme per potenciar l'economia terrassenca, generar oportunitat de negoci i contribuir a mantenir i crear llocs de treball. A Terrassa el projecte té un pressupost de 10.000 euros, 6.000 subvencionats per la Diputació i 4.000 per l'Ajuntament. A més, la ciutat disposarà, després de SECOT, d'un segon punt d'atenció dins l'àrea de foment on s'oferirà assessorament. Davant d'aquesta preocupant i continua destrucció d'empreses, una estratègia ben orientada, pensem que és salvar aquestes empreses que ja existeixen. És veritat també que haurem de contribuir a crear-ne de noves, sens dubte, però abans que res hem de salvar el que ja tenim, hem de mirar com podem solucionar els seus problemes, hem de mirar com es poden reorientar, com es poden salvar els llocs de treball i les inversions i com podem evitar doncs, que aquests esforços de molts anys i de moltes persones
doncs es perdin. Des que es va posar en marxa el Centre de Reempresa de Catalunya, s'han tancat 85 operacions, 18 d'elles a Terrassa, el que ha suposat la preservació de 250 llocs de treball i una inversió induïda de 4,5 milions d'euros. El regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo, s'ha reunit aquest dimarts avui amb una representació de l'associació BAE, Barcelona Aeronautics i Space Association. La trobada s'ha fet al despatx del regidor a l'Ajuntament de Terrassa. BAE es va crear l'any 2000 amb l'objectiu de reunir les institucions públiques, empreses privades i d'altres actors clau del sector aeroespacial a Catalunya per promoure la indústria d'aquest sector. L'Ajuntament de Terrassa forma part d'aquesta organització que compta amb més de 90 membres i aplega tot el sector aeronàutic de Catalunya. L'Escola d'Administració Pública ha premiat la gestió de serveis externs de l'UPC. L'equip responsable ha rebut un dels dos accèssits dels premis Alfons Ortuño d'entre 31 candidatures de tota l'administració pública. L'Escola d'Administració Pública guardona l'optimització dels serveis externalitzats al campus de la UPC de Terrassa. L'equip que gestiona els equips externs comuns i que inclou la neteja, la vigilància, els auxiliars de control i les concessions, com ara el restaurant, ha rebut un dels dos accèssits del Premi Alfons Ortuño. Cada dos anys, aquests premis, atorgats per l'Escola d'Administració Pública, reconeixen les bones pràctiques en matèria de gestió pública i les actuacions en innovació. El projecte que millora el rendiment dels serveis externalitzats a la UPC és un model coordinat per Imma Gómez, cap de l'àrea d'Economia, Administració i Serveis Externs. És un reconeixement a una trajectòria que ja porta, no és d'aquest any ni de l'any passat, sinó que ja porta uns anys i s'ha anat consolidant, que és la voluntat de rendir comptes a nivell intern i de cara en fora també, de com gastem els diners de l'administració aquí dintre, bàsicament amb els serveis propis i els serveis externs. I per tant, doncs, sapiguer quan gastem d'electricitat, quan gastem en neteja i quantes hores i quin rendiment, i això ens permet, doncs, donar comptes a la societat, que al cap és qui paga, i poder això. Estem contents que s'hagi donat aquest accèssit. El projecte ha estat guardonat entre 31 candidatures de tota l'administració pública. El model de gestió premiat es va introduir el 2010 en algunes de les condicions pels concursos de la contractació de serveis externs, amb l'objectiu d'aconseguir una millora contínua i un estalvi pressupostari, a més d'un element de transparència en la gestió dels serveis. No deixem l'àmbit educatiu perquè prop de 900 alumnes d'ESO, estudiants de 17 centres educatius de Terrassa, han assistit aquest matí a la jornada d'orientació de cicles formatius i després què, que ha tingut lloc al vapor universitari. Fa un mes eren els estudiants de batxillerat els que s'informaven de les diferents titulacions universitàries. Ara ha estat el torn dels alumnes de quart d'ESO que han pogut conèixer de més a prop les opcions que els ofereixen els cicles formatius per continuar els estudis. Es tracta de la jornada d'orientació de cicles formatius i després què, que ha tingut lloc al vapor universitari. Durant el matí hi ha hagut 21 xerrades a diversos àmbits professionals, com la restauració, la perruqueria, la química i la metal·lúrgia. Hi han assistit gairebé 900 alumnes de 17 centres educatius de la ciutat. Molts d'ells ja han vingut amb les idees força clares. Vull anar més a una carrera. M'agradaria fer una enginyeria. Quin tipus d'enginyeria? Encara no ho tinc clar, però alguna cosa en física o química o alguna cosa així. Principalment a la química. Tot això, els experiments i coses d'aquestes. Jo ho porto des de petita, m'agrada. A mi m'agrada molt fer l'art dramàtic, però vull saber unes altres possibilitats. Tal com passa amb els seus companys de batxillerat, els adolescents cada vegada més tenen la percepció que per trobar feina hauran de marxar a l'estranger. A temps d'ara, sí. Jo crec que sí, perquè tal com està la cosa... Està molt present sempre, això d'agafar i anar-te a un altre país. Clar, tens que aprendre un altre idioma també, és molt difícil, però sempre està la possibilitat. Però ells ho veuen i ho parlen a casa, es parla en els mitjans i això està a l'aire. Si algú m'ho pregunten, jo els dic, treballem idiomes, prepareu-se. Per primera vegada, aquesta jornada d'orientació impulsada pel PAME ha inclòs informació sobre els PQPIs, que donen cabuda formativa a aquells alumnes que no han aconseguit el graduat de secundària.
Comencem els esports amb hoquei herba. De moment no hi haurà canvis a la divisió d'honor masculina ni femenina. La Federació Espanyola ha rebutjat la proposta feta pels equips catalans de reduir el nombre d'equips. D'altra banda, ja es coneixen els jugadors cridats a preparar la tercera fase de la World League. 14 dels 27 convocats són terrassencs. El seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba, Salva Indurain, ha fet pública la seva primera llista de cara a preparar la tercera fase de la World League, que tindrà lloc del 13 al 23 de juny a Rotterdam, Holanda. La convocatòria està formada per 27 jugadors, 14 d'ells terrassencs. Club Agara i Atlètic n'aporten 4 cadascun. Ramon Romeu, Fran Dinarès, Edi Tubau i Vicenç Ruiz, del conjunt del Pla del Bonaire, i Sergi Enrique, Oriol Peramiquel, Marsellers i Marc Torrente, de l'equip de Can Sales. Peramiquel, Romeu, Ruiz i Torrente són debutants en l'absoluta. David Alegre i Xavi Llonar del Polo són els altres dos agarencs cridats per Indurain i que competeixen a la Lliga Espanyola. Els altres quatre juguen a Holanda. Santi Freixa i Roc Oliva a l'Amsterdam, Quico Cortés al Den Bosch i Ramon Alegre al Kampong. Una llista oberta i rejuvenida, però que podria canviar en els propers mesos en funció de les competicions nacionals i internacionals de clubs que queden per resoldre's. D'altra banda, tot i que la Federació Espanyola encara no ho ha fet públic, el Consejo Superior de Deportes ha rebutjat la proposta de crear una lliga de 10 equips per la temporada vinent a la divisió d'honor masculina i femenina. És una de les conclusions de la reunió de la comissió delegada de la Federació que va tenir lloc divendres a Madrid. El Consejo justifica perquè hi ha dos equips de la divisió d'honor B, Sardinero i Holaceta, que ja han aconseguit l'ascens a la màxima categoria. El màxim òrgan de l'esport espanyol, però, no s'oposa a una reestructuració de la divisió d'honor B perquè aquesta sigui més competitiva i econòmica. I en bàsquet masculí, sorprenent derrota del natació al grup tercer de la primera catalana masculina. Victòries, en canvi, dels altres dos equips terrassencs, l'Esfèric i el Sant Pere. Els dos conjunts han guanyat a casa. Sens dubte, el resultat més sorprenent del grup tercer de la primera catalana masculina de bàsquet ha estat la derrota del líder, la natació, per 71-78 davant del Corbera, un rival de la taula mitja de la classificació. L'equip de Vicente Gómez en cap moment ha sabut controlar el partit. El nivell defensiu ha estat per sota de les darreres jornades i en atac només ha respost Eric Herrero, autor de 27 punts. Els visitants marxaven al descans amb 9 punts d'avantatge, 33-42, i tot i la reacció dels agarencs, la irregularitat en el seu joc els ha acabat passant factura en el darrer quart. Amb aquest entrebanc, el Gavà atrapa el natació. Tots dos comparteixen el liderat amb 18 victòries i 5 derrotes. A dos triomfs es col·loquen els altres dos equips agarencs, Esfèric i Sant Pere, que han guanyat a domicili. El conjunt de Xavi Camacho, tercer, ho ha fet a la pista del Samà Vilanova per un contundent 63-87. Només en els primers minuts el Sant Pere ha anat per darrere en el marcador. A partir del segon període, domini clar dels terrassencs, molt regulars en defensa i letals en atac. Fins a 4 jugadors han fet més de 10 punts. Amb el mateix balanç de 16 victòries i 7 derrotes que el Sant Pere, se situa l'Esfèric, quart classificat, tot i que els de Manel Blanco han tingut més problemes per superar el bàsquet Almeda. Després d'una gran primera part del conjunt agarenc, la reacció local ha portat el partit a la pròrroga. En el temps afegit, els de la Sagrada Família no s'han deixat sorprendre i han acabat guanyant per 79-82. I en la categoria femenina de bàsquet, jornada excel·lent per als equips agarencs. A la Copa Catalunya, la Joventut Esportiva Terrassa va guanyar a Torelló per 42-60, mentre que a la primera catalana, victòries del natació i el jet B. L'equip de Germán Simón va superar per 56-48 el Xamba Vilafranca, un rival directe en la lluita per la permanència, trencant així una ratxa negativa de 3 derrotes consecutives. Amb aquest triomf, la JetB es col·loca novena, 2 victòries per sobre dels llocs de promoció de descens. Per la seva banda, en natació, Instituts Odontològics va derrotar per 47-54 el Club Natació Sabadell i es manté en quarta posició. I parlem ara de la tercera divisió nacional de futbol sala, on el Bonaire Quanet ha guanyat aquest dissabte contra el Manlleu. Un triomf molt important per a la permanència dels agarencs, que es col·loquen setens a la classificació. El Bonaire Quanet ha aconseguit aquest dissabte una victòria molt important de cara a assegurar-se la permanència a la tercera divisió nacional de futbol sala en imposar-se per 5-4 al Manlleu. L'equip d'Alberto Rodríguez en Rodri ha hagut de patir fins al final per sumar els 3 punts, tot i que s'ha col·locat amb un favorable 3-0 als 20 minuts. Carlos de Falta ha inaugurat el marcador.
Christian, des de fora de l'àrea, ha fet el segon. I David Moral, en jugada individual i en forço per l'escaire, ha fet el tercer. Un marcador, però, enganyós, ja que el Manlleu s'ha trobat amb un Arnau molt inspirat sota pals i amb la sort d'esquena. Fins a tres xuts dels osonencs han anat al pal. Als 3 minuts del segon temps, David Moral ha fet pujar el 4-0 després d'una bona jugada col·lectiva. El partit semblava sentenciat, però els visitants han retallat distàncies tot just treure del centre de la pista. El Bonaire no ha donat temps a que el Manlleu celebrés el seu primer gol i David Moral ha aconseguit un minut més tard el cinquè del seu equip i el tercer del seu compte particular. A partir de llavors, als osonencs no els ha quedat un altre que arriscar en atac. En un minut han aconseguit dos gols mitjançant Marc i Jaume. Aquest segon, però, molt protestat per l'equip terrassenc, ja que el Manlleu no ha llençat la pilota fora quan Arnau es trobava estès al terra amb un fort cop a l'ull. Jaume, de nou, ha marcat a 2 minuts per acabar el partit. En els últims 2 minuts, qualsevol dels dos equips podria haver marcat, però al final Bonaire ha celebrat un triomf molt important que el deixa en una tranquil·litzadora setena posició. Els amics de les arts i les joventuts musicals recorden l'obra de Valí Artís, Tisner, Joan Sales i Pere Caldés amb motiu dels 100 anys dels seus naixements. Ho fan amb una exposició col·lectiva que inclou una cinquantena de pintures, una mostra que es pot visitar fins l'11 d'abril. L'exposició col·lectiva anual que presenta els Amics de les Arts ha volgut retre homenatge als escriptors Avalí Artís, conegut com Tisner, Joan Sales i Pere Caldés, dels quals es van celebrar 100 anys del seu naixement l'any passat, i a Salvador Espriu, que se celebra aquest any. Dissabte al vespre han inaugurat la cinquantena d'obres de pintura en què cada artista ha fet una interpretació lliure dels autors seguint el seu propi estil i tècnica. És una filosofia d'integració de les arts. L'art no és parcel·lable i llavors és molt bo que les diferents tècniques, les diferents disciplines artístiques s'interpenetrin i, en definitiva, l'entitat és una entitat transversal. Té diferents vocalies de música, d'arts plàstiques, de literatura. Em sembla que és bo que, sortint una mica de la capelleta de cadascú, es facin actes globals. Això demostra la riquesa dels ciutadans i les ciutadanes de Terrassa, no? Malgrat doncs, autors o autores que no tinguin una connexió directa amb la ciutat, sigui doncs, familiar o amical, en aquest sentit hi ha una sensibilitat per la literatura, en aquest cas catalana, de la ciutat de Terrassa, que desperta que la societat civil, a través de diferents entitats, doncs, facin aquests homenatges en aquestes xifres de números rodons que diem, no? Un centenari doncs, d'un naixement o un aniversari d'una mort. No? La inauguració ha comptat amb la presència de Diana Coromines, neta de Pere Caldés, que ha fet un discurs amb un alt component nacionalista destacant una de les similituds dels tres autors, l'amor incondicional a la seva llengua. Josep Sales, nebot de Joan Sales, ha repassat alguns dels records familiars i ha relacionat l'autor amb la ciutat de Terrassa. Després dels parlaments, el grup de teatre dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha fet un recital de poesia dels quatre autors i la coral Montserrat ha cantat un poema d'Espriu. L'exposició està oberta fins l'11 d'abril i es pot visitar de dimarts a diumenge de 7 a 9 del vespre. I marxem avui amb una altra exposició, la que acull aquests dies la Sala Montconill. La mostra 25 anys de l'Institut Torre del Palau, un projecte educatiu singular i de ciutat, forma part del programa commemoratiu del 25è aniversari d'aquest centre, que compta amb 448 alumnes d'ESO i 268 de batxillerat de diverses modalitats. Una exposició que es va inaugurar divendres al vespre amb la presència de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. L'acte va incloure una actuació musical de Marc Pulido i Guillem Ruiz, amb coreografia de l'alumnat de batxillerat escènic de l'Institut. Marxem, recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat. Fins demà, que acabin de passar. Una bona tarda.